Benvinguts a tots i a totes a l'últim episodi de la segona temporada de Fent Campana, el podcast d'Institut Mare de Déu de la Mercè. La veritat és que després de tot un any de rodatge és un sentiment una mica agredolç trobar-nos en aquest punt. Quim, tu com estàs? Doncs crec que no hi ha una paraula millor per descriure com ens sentim ara mateix. És així, agredolç, però no ens desanimem i seguim amb el programa d'avui. Tens raó. Avui parlem de videojocs i és que hem portat a exalumnes de l'institut que ho estan patant en el sector i també hem fet una petita competició com si fossin els esports, però aquí a la Mercè. Però abans de tot, per què comencem? Ui, Quim, començarem per una cosa molt guai, t'encantarà. Sí? I és que mira què t'he portat aquí. Anda. Això són unes ulleres de realitat virtual per jugar a videojocs, té? Quim, agafa-les. I és que a la Mercè tenim un cicle de 3D que creem videojocs, entre altres coses. Però per aprendre una miqueta més què és el que fan, hem convertit la Mercè en un videojoc a la vida real. Què dius? En sèrio? Estàs preparat per viure-ho? Per viure-ho? Per viure-ho? Sí. Posa't les ulleres, vinga, va. Voi. Preparat? Sí. Doncs vinga, que comenci el joc. Uau! Però què és això? On estic? Quina classe de món obert és aquest? Però quants bugs té aquest joc, no? Si això sembla l'Ubisoft? Una cervesa, de debò? No seràs tu de so. Hola, estimat viatger. Soc Pau, soc de so. Què et porta tu per aquí? Ja sabia jo que eres de so. Ets literalment l'Starter Pack. Doncs sí, mira, soc l'Iris, una apassionada dels videojocs. I m'agraden tant que he decidit que vull estudiar animació en 3D, però és que tinc molts dubtes, no sé per on començar. Animació 3D? Sí? Doncs crec que et puc ajudar. Però has de respondre una pregunta. Encara que és veritat que ens agraden les raves, jo no puc suportar els de REA portant 2 anys aquí no sapiguen doblegar un cable. Com has acertat, et donaré una informació valuosa pel teu futur. Al segon pis hi ha una sala secreta, on explica la llegenda que es troba la clau per desenvolupar un videojoc. Però esclar, hauràs de derrotar a cada cap de cada pis. Té, agafa aquesta llauna de cervesa. Servirà com una vida extra si feies una pregunta. No tinc res més a dir-te. Sort de la teva aventura. Com que els caps al pis, eh? Aquests éssers no s'encarregaran d'impedir que compleixi el meu somni. Apareix! ¿Quieres pasar por aquí? Pues no te lo va a permitir. Gracias a las enseñanzas de mi senpai, te voy a decir una pregunta que es imposible de contestar.
¿Nani? ¿Cómo has podido vencerme? No creo. He decepcionado a mis nakamas. He derrotat el primer cap del pis. Per al següent. Vaja, un altre jugador misè que serà destruït pels enigmes del cicle regiaria, eh? No creguis que t'ho posaré tan fàcil com a l'alumne 3D, Hugo. A jugar! Vosaltres, fer rellotges i mantenir-los, t'enviaré per lobby. Un moment. Tinc això. No pot ser, un objecte llegendari. Això et dona dret a una altra resposta. Merda, ja estic derrotat. Però mai diré els secrets de l'enigma de la regiaria. Vaja, ha estat tota una aventura. Una mica estranya, això sí. Però ara puc saber la clau per fer un bon videojoc. El meu somni més gran. Hola, soc Ricardo González, professor d'animacions 3D, jocs i entorns interactius. I bueno, principalment el grau de videojocs que fem aquí a la Mercè, el nostre alumnat treballa en tots els processos creatius que tenen a veure, no?, amb la creació d'un producte d'animació o d'un producte d'un videojoc, no? Jo soc professional, no?, del sector, a part de fer de docent, porto 8 anys treballant a la indústria del sector del videojoc. Llavors, mantenir-me actualitzats és fàcil, jo treballo i intento aportar tot això als meus alumnes en classe i ensenyar-los la realitat que hi ha al sector i com poden treballar. Qualsevol podria aprendre animació, no requereix res, però sí que hi ha com 3 pilars fonamentals que serien tenir motivació pel que estàs fent, no? I sobretot la constància i la dedicació per al treball, seria fonamental això. El principal problema que sorgeix és la quantitat de treball que tenen al curs, no? Són 2 cursos al cicle i s'aborden molt de treball, són molts els processos que tenen que fer. Llavors, moltes vegades es troben abrumats amb la quantitat de treball, però és una cosa que s'acaba solucionant amb dedicació i constància i ja està. Uau! Uau, quina passada! Què t'agrada? Quina passada, m'ha encantat. Que bé. Vaya curro. Me n'alegro molt, és que s'ho han currat que flipes, Moltíssim, moltíssim. Sí. I rellotgeria sempre serà un misteri de debò, Sempre, sempre. Però 3D ja no, perquè gràcies a l'entrevista del Ricardo, tothom qui vulgui estudiar això ja ho tindrà molt més clar. Totalment. I, parlant d'entrevistes, et porto a 2 exalumnes de la Mercè que, juntament amb el seu equip, han creat la seva pròpia empresa de desenvolupament de videojocs. Ostres! Jo tenia molts dubtes, perquè sóc un ignorant dels videojocs, Jo igual. i segurament sí, no? Tu també? Sí. Doncs anem a veure què ens van dir, que és molt interessant. Bé, doncs benvinguts a la secció de l'entrevista. Aquest cop és molt especial perquè portem a 2 exalumnes d'aquí, de la casa. Bé, ells tenen el seu nom artístic, és Half Sunk Game, que és el nom de la vostra... Sí, de l'estudi... L'estudi, correcte? Sí, col·lectiu creatiu. Col·lectiu creatiu. Preferim aquest nom. Abans de començar a xerrar, què us sembla si us presenteu una mica? Sí, Qui sou? Jo soy Isaac Isi, per tothom, nom d'àlies. Exalumne d'aquí, que també vam estudiar fa 4 anys ja, que vam estar aquí, que vam estudiar 3D. Nosaltres venim de l'època del Covid, de que ens va afectar el Covid. Sí, vam acabar justament amb el tema del Covid, després ens vam juntar un altre cop per fer projectes pel nostre compte també, vam participar en jams també, i al final va ser això el que ens va acabar d'unir, que vam participar en una jam en la que vam veure que cohesionàvem bastant com a equip i arrel d'això doncs hem seguit endavant. Fins a 9 jocs que portem ja fets. 9 jocs. Clar, com comenceu?
O sigui, sortiu d'aquí al 2020, o sigui, just pandèmia. És que tal qual. Encerrados en casa. Exacte, vam acabar el curs. Com, Sí, pues clar, això. com ho tireu endavant? Tancats en casa, era com aprofitem el que hem après i ens apuntem a una de les game jams més importants del món, on participen milers de llocs i era com, bueno, doncs anem a fer un joc en un cap de setmana, a veure què tal se'ns dona. Per això, la veritat és que bastant bé, vam aconseguir fer-lo, vam acabar, vam quedar en 300, una cosa així. Sí, vam quedar bastant per damunt de Sí, la mitjana, que eren com milers i milers d'entrades, també s'ha de dir. I d'ahir doncs, ja cada any anar fent un, dos i així fins a ara ja 2023, que ja ens vam dir, vinga, anem a fer el salt, de veritat ja, intentar professionalitzar i portar ja els jocs nous que tenim i que de veritat són interessants al que són events i fires. Per exemple, un joc que és Blow Up, que s'encarrega el llibert de fer-lo, i nosaltres com a equip fem tot el suport, i ara Dream Observatory, que és un altre joc que també va néixer d'una Game Jam, i que hem tingut la sort de que Game BCN, que és l'incubadora aquí a Barcelona, ha apostat per nosaltres per portar-lo endavant també. O sigui que realment, 2024 és el vostre any. Exacte. Clar, o sigui, a les Game Jams que hem parlat abans ja us donen la idea. Sí que teniu poc temps, però ja us donen una mica les instruccions. Quan no participeu en les jams, o sigui, ara vosaltres, clar, us arriba un client i us diu vull fer un joc, o us el penseu vosaltres i el veneu? Com funciona això? Ara mateix estem en un punt en el que no estem participant en jams ni estem agafant treballs externs, perquè estem centrant-nos en els projectes en els que ja estàvem treballant ara mateix. Per exemple, el Blow Up, jo el vaig començar el 2022, i és un projecte al que he estat fent molta feina, he estat fent testeig, he estat fent que sigui un projecte que treballi, que funcioni molt bé. Llavors, el vam presentar a l'Indie Dev Day i arrel d'ahir doncs, vam veure que funcionava molt bé, ens van arribar gent que era important, no sé, que ho van veure, i bueno, arrel d'això han sortit hem tingut molt bon feedback. La veritat és que amb el Blow Up va haver molt bon feedback. Hi ha molta gent que de veritat al final és un gènere que semblava que en Espanya no acabava el millor, però realment és que tu veus després la gent que el prova i tal, i veus que realment sí, hi ha molt de públic, que realment és un FPS, és un joc de disparos, shooter, així retro. Estil retro, i guai, perquè veiem que sí que hi ha oportunitats, sí que hi ha gent interessada. Exacte. Que fort. Teniu xarxes socials, imagino? Sí. I la web també? Exacte, tenim web també. Intentem estar a tot arreu, ara, a tot arreu. Perquè, vulguis o no, publicitar-se ha de ser base de redes socials, Twitter, TikTok, ens hem de ficar a saco també amb Reddit, fer comunitat a Discord, tenim la web perquè, òbviament, la gent pugui entrar, pugui... Que us dieu igual, no? Sí. Halsan Games a tot arreu i halsangames.com. Perfecte. En aquest sentit. Sí. Jolín. És que el tema dels videojocs, clar, jo sóc un ignorant, vull dir, no hi he jugat gaire, però em sembla molt interessant també el procés creatiu, també. Depèn de la música que escolteu o les pel·lis que veieu o el vostre ambient, tindreu un procés creatiu o un altre. Sí, també depèn de les limitacions que tinguem en el moment, perquè, per exemple, en el tema de les jams sí que tenim unes pautes, o sigui, tenim una temàtica i arrel d'aquesta temàtica hem de fer un joc en 2 dies. O sigui, estem molt limitats en aquest sentit, perquè primer pel temps i segon per la temàtica. Llavors, arrel d'això, doncs... Sí que és veritat que és això, que també depèn de cada joc, representa que has de tindre un concepte o una idea diferent. Per exemple, amb el Dream Observatory, que és el que portem en MCN, és un joc completament diferent al que havíem fet fins ara, que no era un shooter, no era un arcade, sinó que és un joc de cartes, llavors has de plantejar d'on treus una idea per acabar trobant que cada cosa funcioni. En aquest, per exemple, és un joc de cartes on el tema principalment és els somnis, has d'intentar donar-li el somni correcte al somiador, de tot això al final, dius, d'on treus la idea? D'un capítol de no sé què, o d'un llibre que és així. Moltes referències al final són parts creatives, però que tothom té referències d'alguna cosa que sap que pot aportar. Clar, per exemple, el Blow Up, que és el joc que he estat fent jo ara, va començar com una pràctica de programació, però vaig anar afegint mecàniques i coses de jocs que jo he jugat pel temps, o sigui, per practicar programació, bàsicament, i ha anat fent bola, ha agafat la seva pròpia identitat i, bueno, ara estem en el punt en què estem. Ara us vull fer 2 preguntes ja per acabar, a veure si les podeu respondre juntes. La primera és si fa 4 anys us imaginàveu estar on esteu ara, en aquest punt, i la segona és quins consells o tips doneu o donaríeu a gent que ara mateix estigui estudiant programació i 3D o que vulgui començar a introduir-se en el món
de la programació? Sobretot, agafar un bon equip. Perquè al final dependràs sempre del teu equip o sempre tindràs aquest suport que és molt important, perquè al final un sol, a veure, no aniràs massa lluny si estàs sol, perquè sempre necessitaràs algú de màrqueting, sempre necessitaràs... O sigui, tu no pots fer un joc i després promocionar-lo tu sol, és una feina magna que se t'escapa de les mans al final. Jo crec que al final és això. El que nosaltres fa 4 anys vam tindre que espavilar-nos per la nostra compte a trobar com desenvolupar-te cap endavant, al no tindre l'opció d'entrar potser en un estudi i agafar tota aquesta experiència, doncs crec que el millor és recomanar això, és començar per la teva compte, intenta trobar algú en qui poder participar, que sigui motivat com tu, fica't propostes realistes, fer una game jam, una setmana, 2 dies, aprofita aquests moments que de veritat et donaran el valor i el coneixement de la velocitat i el saber a què arribes i a què no arribes. Clar, mica en mica, no? O sigui, no vulguis córrer sense primer aprendre a caminar. Sí. A més, que això dels videojocs és una cosa que treu molt de tu, o sigui, requereix de molt de temps, requereix de molta constància i al final, si no estàs en un equip amb el que puguis treballar, no vas a cap lloc. Disfruta-ho, això és el primer. Disfruta-ho. Doncs moltes gràcies, nois, per haver vingut aquí un altre cop a casa. Això és casa vostra, de fet. I res, ja heu vist la seva entrevista, que és superinteressant. Recordeu, tenen web, tenen xarxes socials, Halps and Game, tot seguit, i halpsandgame.com a la web. I res, tornem a plató. Uau, m'alegro molt de tot el que han aconseguit, eh? Que sí? Sí, els hi desitjo el millor, cracs. No, o sigui, una passada, han fet una feinada, i de tant parlar de videojocs, a mi m'han entrat ganes de provar-ne algun, eh? Bueno, nosaltres ara no podrem jugar, però saps que he pogut jugar? Uns alumnes d'aquí de la Mercè, i és que anem ja a l'última secció, que és una competició de videojocs, com els eSports, però en versió reduïda a la Mercè. Correcte. Us portem a 3 jugadors que jugaran al Roblox i competiran entre ells a veure qui és millor. Doncs vinga, que comenci el joc. Benvinguts a Level Up, aquest concurs on els nostres concursants es submergiran en el món dels videojocs en línia, on els límits només existeixen en la imaginació. Així és, i quina millor manera de fer-ho que amb Roblox, un dels universos virtuals més populars del moment. I és per això que avui venen a competir per al títol de campió suprem els nostres 3 concursants, el Carlos, conegut a Roblox com a AmoVegeta773, l'Eric, com Giovanni Vázquez JV, i per últim, a Unai, com a Ryan Gosling Basado. La mecànica del torneig és la següent. Es faran 3 rondes on cadascuna d'elles es jugaran diferents jocs, i el concursant que més guanyi serà proclamat el campió de Roblox. Dit això, agafeu els vostres teclats, ajusteu els vostres auriculars, que comencem. Això és Level Up! En aquesta primera ronda, els nostres concursants jugaran a Tumble Minigames, basat en el popular joc Fall Guys, on hauran de superar una sèrie de mapes amb diferents obstacles. L'últim en peu guanyarà 3 punts, el segon 2 punts, i el primer en caure no obtindrà cap punt. Empecemos. ¿Te mueres o algo si te dan? Sí, te mueres. ¿Qué lo que, loco? Mira el trillo, loco. ¿Pero qué mierda es esto, tío? Mira el trillo. ¡Ay! ¡Que me he muerto! ¿Qué es esto, tío? ¿Pero qué es esto? ¿Qué hace? ¡Hola! ¿Dónde estoy? ¿Dónde estás, Carlos? Ah, te voy a ver, espectador. Tú también estás muerto. Tío, creo que nos hemos muerto. El que sigue vivo es el Giovanni Vázquez. Esto es una... ¿Qué pro? ¿Tú te sabes tirar, loco? ¿Se puede tirar? ¿Que ha ganado? ¿Que va a ganar? ¿Se puede ver? ¿Que ha ganado? ¿Quién de Málaga? ¿Quién de Fuerteventura? ¡Oh! ¡Oh! ¡Ay! ¡Ay! Un video más. Un video más, mi gente, para perder el tiempo. Estoy abajo del todo, ¿eh? ¿Qué es lo que? ¡Ah! ¿Qué es lo que? ¡No! ¿Qué es lo que? No. Yo te enseño, loco. Tío, esto es una... O sea, tú enseñas las tácticas, loco. Ha ganado. Mira mi táctica. Estoy abajo del todo. Y ahora, cuando vosotros vengáis, os vais a caer. La canción me está trayendo. Se ha bugueado. ¡Que me he muerto! ¡Se ha bugueado! Se ha bugueado. Está ganado. Oye, el Giovanni Vázquez, este es buenísimo. ¡Desayuna con huevo! Giovanni, deja de jugar en casa, tío. Mira. Ponme a un nivel de Ryan Gosling, que ese soy la hostia. ¿Qué es lo que?
Oye, no vale, tío, que está arriba del todo el pavo. Ah, pero ¿cómo seguís jugando? El Giovanni sigue jugando. Madre mía. A mí no me carga el mapa. Aquí. Estoy jugando a ciegas. Ahí. Último en el tronco. Tercera victoria. Tú, pero que aquí hay un puto friki que es un puto pro. Es que te has puesto 3000 pelos, tío. Hat-tricky en el NFL. Y yo me sigo llamando noob cuando me llamo Ryan Gosling. ¿Esto se mueve? ¿Dónde está el Vegeta? ¡Vegeta! Tú. ¡Vegeta! Se mueve muy despacio, ¿no? ¡Vegeta! Vamos a por el Giovanni Vázquez, lo matamos. Gracias. ¡Hostia! Estos chavales que les envían. Tío, que he muerto otra vez. Tío. No. Ahora has muerto. He perdido hat-trick. ¿Cómo hago emotes? Saquen a los de relojería. ¿Alguien sabe cómo hago emotes? Bombardeen en relojería. Bombardeo en relojería. Dale, loco, que ganas. Dale. No, te matas. ¿Qué? Has perdido. Creo que queda yo primero. Sí, el último ha sido tú, de los tres. Esta ronda me la dais a mí. Yo he muerto el primero ahora. Sasha. Pero que lo censuran todo, tío. Carlos, mira, voy a ligar. Acabo de decirle a Sese que si quería ser mi novia y me ha dicho que... No, porque O sea, quiere me ser... acaba de censurar. Porque quiere ser la mía. Hostia, ¿esto qué es? Un video, mami. Un video más, mi gente. Uy. Nah, esta gano easy. O sea, si te da la barrera también. ¿Pero esto qué mierda es, tío? O sea, me ha rozado la barra y me ha matado. Ojo. Bueno, pues sigo ligando cosas. He muerto. ¿De qué pueblo eres? He morido. Pues seguimos con la ronda y empecemos. ¿Esto qué es? No puedes saltar de... ¿Pero qué locura es esta, tío? ¡Miniatura! No hable... Bueno, pues Esto es una mierda, tío. ¿Ya nos hemos muerto todos? Mira con quién estamos, tío. Yo sigo vivo. No, ¿me pueden banear? Eric, 8 punts. Carlos, 5 punts. Unai, 2 punts. Per tant, el guanyador és l'Eric. Passem al següent joc. A la segona ronda, els nostres concursants s'enfrontaran al Pont de Cristall, el famós joc de la sèrie del Joc del Calamar, on s'hauran d'arriscar en escollir el vidre correcte per tal d'arribar a l'altre costat del pont. El concursant que menys cops caigui serà el guanyador d'aquesta ronda. I l'últim, en el pòdium, serà l'eliminat, quedant així la batalla final entre els dos finalistes. Dit això, que comenci el joc. ¿Dónde está? Vale. Mira, ¿qué es lo que? Mira. Oye, ese tiene skin. Yo quiero una skin, estoy calvo. ¿Por qué tú tienes skin? Yo no tengo nada. El tío está calvo. Yo no tengo skin. Y yo que me había apuntado la puta ruta antes y ahora la han cambiado. Vale, ese es ese. ¡No! ¿Pero esto qué ¿Tú es? crees que llegó de un salto? Polla. ¡No! Venga, gilipollas. Pues no me he caído, atontado. Nos van a tener que censurar de cosas. ¿Sabes que si pagas puedes tirar a la gente al suelo? ¿Ah, sí? ¿Sí? Voy a pagar. ¿Quién Me paga? acabo de caer al suelo a la mitad del camino, tío. ¿Quién paga? Mira, una escopeta. Un video más, mi gente. Toma, pingao. L'Eric ha caigut 20 cops, el Carlos 15 cops i l'Unai 17 cops. El guanyador d'aquesta ronda és el Carlos, quedant en segon lloc l'Unai, que passen directament a la ronda final. I em sap molt greu, Eric, dir-te que quedes desqualificat, però ens ha deixat molt clar que ets un expert en el Tumble Minigames. I ara arribem al moment culminant. L'última prova que determinarà qui es corona com a campió de Roblox. En aquesta ronda final hauran d'estar preparats perquè estaran jugant ni més ni menys que el joc més famós de Roblox, Epic Games, on la sort o les habilitats dels nostres concursants seran marcades pels jocs aleatoris que trobaran. Esteu preparats? A jugar! Carlos, dos ¿Por qué hombres me da la y un vuelta? destino. Carlos, ella y yo. ¿Qué haces, tío? ¿Qué pasa, bro? Me has intentado besar, tío. Bro, ¿Sabes que no soy una mujer de la vida real? Ah, vale, que traspasas paredes. Encerrado. ¿Esto, tío? Encerrado. Estoy con Spiderman. Bro, que puedes pasar paredes algunas. Pero que estoy con Spiderman. Tú, yo me quedé encerrado con un metalero. Podemos jugar el Rainbow. Ganado. Pero si ha ganado el metalero. No, ha ganado Spiderman. Colección de Torbe, perfecto, vamos a este. Yo quiero eso, yo quiero. ¿Dónde estás? Vale, me subí un 1. Yo estoy aquí al lado. Amai. ¡Hop!
Venga, Spiderman. Y no eres tan bueno, ¿eh? Esto es chungo, tío. Oye, esto es imposible. Hop. Venga. Vale, he pillado un poco el rollo, ¿eh? ¡Oh! Dios, que me he caído. Esto es coña, macho, para una vez que he subido 3. He llegado a la escalera y me he caído de la escalera. Voy a comprar cosas. Mira una mascota. Compro una escalera. Compro una escalera. Me cago en Spiderman. ¡Ay! ¿Cómo que? ¿Qué es esto? Vale, yo he llegado al punto Yo no verde. entiendo el juego. Seguro que hay peña que ya ha dado 3 o 4 vueltas, tío. ¿Qué hackers? ¿Qué es esto? ¿Qué es lo que? ¿Qué es lo que qué? Esto es lamentable, tío. ¿Qué es lo que qué? ¿Qué es lo que? Spiderman. Ara sí que sí, ha arribat el moment de revelar el nostre campió de Level Up i campió de Roblox. Hem vist els nostres concursants enfrontar-se a reptes demostrant les seves habilitats en els jocs en línia, però només pot haver-hi un guanyador. Sense més preàmbuls, el guanyador de Level Up i campió suprem de Roblox és... Carlos! Felicitats! Ets un crac, tio. Ets un puto crac. Uah, fes Recordeu genial, que la diversió no acaba aquí. Seguiu explorant i jugant i creant el meravellós món dels videojocs. Adéu! Adéu. Hòstia, tu, quin fart de riure. Mare meva, a veure, n'hi ha de dolents, però jo no sabria dir-te si jo ho hagués fet millor, Mira, és que a mi se'm queden les llàgrimes i tot del molt que m'estava rient. I amb els seus comentaris... Mare meva, bueno... Un dia hem de fer una competició tu i jo, a veure qui és el millor. Sisplau. Però bueno, mira, m'alegro que acabem així, i és que, Quim, em sap greu dir-te, però aquí s'ha acabat la segona temporada de Fent Campana, del podcast de la Mercè. Ai, sí, i és que per nosaltres ha sigut tot un any treballant en equip amb tots els cicles de les famílies d'imatge i so, que la veritat és que hem après moltíssimes coses. Aquesta temporada hem descobert, tant la Júlia i jo, com tot l'equip que ens envolta i tant com els nostres espectadors, un munt de coses que desconeixíem i han anat molt bé. Si no heu vist tots els capítols, recordeu que els podeu veure tant de la primera com de la segona temporada al nostre canal de YouTube de l'Institut Mare de Déu de la Mercè. També ens podeu seguir a l'Instagram, que és @fentcampanapodcast. Ai, doncs res, jo crec que trobaré molt a faltar fer de presentadora. A mi m'ha agradat molt. Sí, a mi també. Hi ha moments i moments, però no, es trobarà a faltar. A més que crec que hem fet molt bon equip, Molt. Sí, jo dono les gràcies i ha sigut un plaer estar al teu costat aquesta temporada, la veritat. Igualment, Quim, de debò, ha sigut un plaer. Doncs res, és que nosaltres ens despedim, perquè l'any vinent no estarem nosaltres, tindreu uns nous presentadors, així que esperem que hagueu gaudit moltíssim d'aquesta segona temporada del Fent Campana, i és que això ha sigut... Fent Campana!